Hola, mira, bon dia. Jo sóc el Josep Replà, el president de l'escala de veïns del bloc, i aquest és un missatge per la jove parella de nouvinguts que teniu la bandera amb el pollastre al balcó. Mira, m'ha donat aquest número el porter. A veure, d'entrada m'agradaria donar-vos la benvinguda a la nostra comunitat i agrair-vos la vida i la riquesa cultural que hi heu aportat. Trobem que la iniciativa d'embellir la façana amb banderes és una proposta molt engrescadora i dona un toc de color molt esperançador a aquests dies grisos que vivim. De fet, la senyora gran que viu sota vostra, que és una gran fan de Fred Astaire, està encantadíssima amb els assajos de claqué que feu cada matí sense excepció tota la família. Diu que teniu dies més rítmics que d'altres, però jo ja l'he enxampada un parell de vegades ballant amb el taca-taca. Al tercer també viu un guitarrista flamenc que m'ha demanat si alguna hora podria conèixer el nen cantaor que també assaja 4 o 5 cops cada dia. Diu que feia molts anys que no sentia un jove talent amb tant de do interpretatiu ni amb una potència i registre de freqüències tan colossals. Ara, com la sessió de karaoke de les tardes no hi ha res, Amb això se'ns heu ben guanyat. Hi ha veïns que diuen que passen fred per poder escoltar les evolucions guturals de la noia que canta. Com que brandiu una educació excelsa i ho feu amb un volum tan baix, molts pisos han hagut d'obrir finestres per poder apreciar el so llunyà de les melodies i de la base rítmica regatoniana. Veig que sabeu, punyeteros, que la música exquisita és combustible per l'ànima i nosaltres som els beneficiaris de la vostra altruista generositat artística. A vegades també se sent una veu masculina molt forta i autoritària, pujada de to, que fa goig. Dius, mira, algú que sap governar casa seva. Per què la gent no s'enfada perquè sí i és violenta sense cap raó? No sé si és el mateix que fuma dins de l'ascensor i puja i baixa sense guants ni mascareta. Que sapigueu que és l'ídol i mirall de xics i grans, l'admirem. En aquesta comunitat som tots una mica porucs i hipocondríacs i veure que hi ha algú que no té por de res i que hi posa pebrots ens reconforta enormement, oi? L'altre dia vam riure. Oi que un BMB blau marí és vostre? Em va dir una noia que us havia vist parlant amb un repartidor de pizzas que us donava unes sabetes. Suposo que voleu donar una sorpresa a la quitxalla per Sant Joan, sou uns parassos. Però no us vaig saber trobar. Doncs això que us deia, vam riure. Com que vau deixar el cotxe sobre la vorera molt arran del portal, la senyora Carme, que es trobava malament i que va amb cadira de rodes i té una mica de sobrepès, no passava i la vam haver d'alçar entre 3 veïns i 2 vianants ocasionals per poder-la fer entrar a l'ambulància. Quina estampa, Va passar a la Guàrdia Urbana i va dir que hi ha cap problema. Dic, no, és el cotxe d'un matrimoni que ha hagut d'aparcar aquí un moment per anar a una urgència. Boníssim. Total, que us estem agraïdíssims per com sou i per tot el que feu. I avui que ja heu tornat, segons tinc entès, de passar uns dies a l'apartament de Lloret amb els avis, tiets, cunyats, germans i nebots vinguts a tots els confins del Principat, a veure si alguna hora, quan tingueu un moment, us puc fer entrega d'un petit present de part de tot el veïnat, ens podem conèixer en persona i la fem petar una mica. Vaig firmar una carta vostra certificada de Telecinco per no sé què em van dir de concursar un programa dels migdies. Quan us vagi bé us ho porto tot. Escolta, que ja he gravat i enviat el missatge, a veure què diuen. D'això, qui falta del bloc per condimentar el pastís? Ara li baixo. Escolta, la xeringa amb laxant la té ella també? Ara hi vaig, doncs, vinga, adéu.